Un jardí rectangular de 50 metres de llarg per 34 metres d'ample està envoltat per un camí de sorra. Calcular l'amplada del camí si sabem que la seva àrea és de 540 metres quadrats. Jo t'ho explico. Intro i comencem. Som-hi, anem a mirar de resoldre'l. Una bona manera de fer-ho és agafar aquestes dades i plasmar-les, posar-les en una espècie de croquis o en un dibuix esquemàtic que ens ajudi a visualitzar millor de què estem parlant. Anem a fer-ho. Diu que hi ha un jardí rectangular que té 50 metres de llarg per 34 d'ample. Doncs bé, jo aquí m'he avançat i he dibuixat aquí un jardí. Aquest jardí té, aquí posem el blau, així, té una amplada de 50 metres, posem aquí, i una allargada, o m'és igual, al revés, una amplada i allargada, però en tot cas tenim una mesura de 50 per 34. Aquestes dues dades ens poden servir per una cosa molt interessant i és saber quina és l'àrea del jardí. És una dada que de fet no teníem. Ens diu que calculem l'amplada del camí. Hi ha un camí al voltant d'aquest jardí i aquest camí doncs, està delimitat i això d'aquí, tota aquesta zona, és el camí pel qual podem anar caminant i resulta que té un ample definit. Però aquest ample, l'amplada del camí, és el que no sabem. Anem a marcar-la, doncs, com que és la incògnita, amb una X. Això d'aquí, que és l'amplada del camí, és X, que és el que ens demanen. Per tant, la incògnita, X, és la amplada del camí. Molt bé, ja ho tinc, amplada del camí. Més dades que tenim i que podem posar aquí. Ens diu que l'àrea del camí és de 540 metres quadrats. Què vol dir això? Vol dir que la superfície per la qual podem caminar, tot això d'aquí, tota aquesta superfície, que és el camí, tot això, aquesta superfície, és de 540 metres quadrats. Aquí en verd, tot això fa 540 metres quadrats. Podem saber alguna dada més? Sí, com deia abans, podem calcular que l'àrea del jardí, és a dir, d'aquesta zona interior, és àrea és igual, ja ho sabem, no? A base per altura en un rectangle, posarem h d'altura, això se sol fer. L'àrea, per tant, és 50 per 34 i això dona 1.700. Molt bé, 1.700 metres quadrats. I ara crec que el problema és molt més fàcil de veure. Aquest rectangle gran té una àrea que desconec i si li resto l'àrea del rectangle petit, obtinc aquest tros d'aquí. El que passa és que hauré de veure quina és l'àrea del rectangle gran. Sí que tinc una dada, que és àrea petita. Posem àrea petita, que és el rectangle petit, el rectangle de dins, que és de 1.700 metres quadrats. I ara ens falta saber quina és l'àrea gran. Perquè torno a insistir, l'àrea gran restada de l'àrea petita ens donarà aquesta part que és el camí que fa 540 metres quadrats. Com es calcula l'àrea gran? Doncs també és la base, aquesta base, això és la base, i això és l'altura del rectangle gran. Ara, aquesta base, quina mesura fa? I aquesta altura, quina mesura fa? Ho estàs veient? Jo crec que sí. Mira, aquesta base són aquests 50 metres, però a més hem dit que el camí té una amplada que és X. L'hem marcat aquí, és la nostra incògnita. Per tant, aquesta distància d'aquí, que li falta, això és X. I aquesta distància d'aquí també és X.
Oi que sí? Per tant, la B serà 50 més x, és a dir, més 2x. I què passarà amb l'altura? Exactament el mateix. Tenim que això fa 34, ja ho hem vist abans, l'amplada del camí fa x, l'amplada del camí fa x, i per tant l'altura serà 34 més 2x. Sí? Quina serà l'àrea gran, per tant? Base per altura. I com es calcula la base per altura? Home, doncs sí, ja tenim la base, que és 50 més 2x, que multiplica a 34 més 2x. Ja la tinc. Ja només ens queda fer el plantejament del problema. Ens demana la x, molt bé, però a partir d'aquí no podem calcular encara, no tenim una equació formulada. Quina equació farem servir? Home, doncs sabem que l'àrea gran, ara ho faré així, àrea gran menys àrea petita, l'àrea del quadrat petit, és igual a l'àrea del camí. El tros que faltarà aquí, Si a tot aquest rectangle gran li retallo el rectangle petit, l'únic que em quedarà serà la zona que he colorejat aquí una mica en verd. Doncs l'àrea gran, que és 50 més 2x, que multiplica a 34 més 2x, ja tinc l'àrea gran. Menys l'àrea petita. Hem dit que l'àrea petita és 1.700. Menys 1.700 és igual a l'àrea del camí. I l'àrea del camí quina és? Ens la diu l'enunciat. Calcula l'amplada del camí si sabem que la seva àrea és de 540 metres quadrats. Molt bé, doncs l'àrea del camí és de 540. Ja tenim el plantejament fet. Ara ja l'únic que cal amb això és desenvolupar-ho. Crec que el més difícil d'aquest problema és pensar en què s'ha de fer un dibuixet i que en aquest dibuixet hi hem d'anar posant totes les dades que tenim i a més anar intuint quines són les dades a part de definir quina és la incògnita. Quan això ho hem fet i visualitzem això, ja tenim que només una equació més fàcil o més difícil, però aquesta em sembla que no és gaire difícil per resoldre. Sí que és veritat que tindrà números una mica grandets, però veurem que també es podrà simplificar. Anem a fer el procés? Som-hi. Comencem traient els parèntesis. Sí? Vinga. Tenim una multiplicació. Per si de cas, ho recordo, aquest número multiplica en aquest i en aquest. I aquest número multiplica en aquest i multiplica en aquest. D'acord? Doncs anem a fer-ho. 50 per 34 són 1.700. 50 per 2x són 100x, més 100x. 2x per 34 són 68x. I 2x per 2x, 2 per 2 són 4, x per x, x al quadrat. Molt bé. Però aquesta equació continua, Ara l'hauré de continuar sota perquè estic aquí jo molt grandot acompanyat del Mauricio. Acabem de fer aquesta multiplicació, però hem d'afegir menys 1.700, poso aquí baix, perdoneu, 1.700 igual a 540. I el que sí puc veure és ja una primera cosa que m'agrada i és que a la mateixa banda de l'igual tinc més 1.700 menys 1.700. Per tant, una cosa menys l'altra és 0, per tant, la simplifico. I ara vaig escriure l'equació amb la forma de ax2 més bx més c per poder aplicar la fórmula. Tinc el 4x al quadrat, i el poso aquí. Les x, tinc 100x més 68x, doncs més 168x. I aquest 540 que està aquí en aquesta banda de l'igual sumant, el passaré a l'altra banda de l'igual restant. Menys 540 igual a 0. Molt bé.
Ara algú dirà, ostres, profe, aquí em sortirà, quan comenci a aplicar la fórmula, uns números supergrans, perquè 168 al quadrat, 168 per 168 és un número molt bèstia. Mira, a vegades pot donar-se el cas, com és aquest, que es pot simplificar una mica. Com es pot simplificar? Me n'adono que el número 4 és múltiple de 4, el 168 és múltiple de 4 també, i el 540 és múltiple de 4. El 0 doncs és el 0. Per tant, si, com ja hem vist en altres vídeos, agafo i tota aquesta banda de l'igual la divideixo entre 4 i aquesta banda de l'igual també la divideixo entre 4, la igualtat es manté. Però la gràcia d'això està en que 0 entre 4 és 0 igual i l'únic que he de fer és dividir per 4 tot això i per tant els números que em sortiran a partir d'ara seran molt més petits. Ho faig. 4x al quadrat entre 4 és x al quadrat, 168 entre 4 són 42, i per tant 42x, i 540 dividit de 4 són 135. Menys 135 igual a 0. I ara els números que tinc aquí ja són molt més petitets, no tant, però bueno, una mica més sí, i són més amables a l'hora de treballar. I ara amb això ja puc aplicar la fórmula per calcular les equacions de segon grau. És una fórmula que, ja veus, està a tot arreu, i per tant o la guardes al cap o te la tatues, però ha d'anar sempre amb tu. Comencem a aplicar-la, vinga. X és igual a menys b, que és menys 42, més l'arrel quadrada de b al quadrat, 42 al quadrat és 1764, menys 4 per, ho posarem entre parèntesis per no confondre'ns, perquè no és una resta, sinó una multiplicació, per menys 135. I tanco parèntesi, posem això així ben posadet, i tot això dividit de 2a. 2 per 1, 2. Molt bé. Continuem. X és igual a menys 42, més, l'arrel quadrada de 1764, menys per menys, més. I 4 per 135 ja sé el que dona 540, perquè abans he fet 540 dividit de 4 i m'ha donat 135, doncs això ha de ser 540. I ara dividit de 2. 2. Continuem. X igual a menys 42, més, i ara aquí, com que els càlculs són fàcils, vaig una mica més al gra. 1764 més 540 és molt fàcil de fer, dona 2304, i aquest 2304 pico en la calculadora al botó de fer l'arrel quadrada i em dona 48. Molt bé, doncs 48 dividit de 2. I això em dona dos resultats. Anem a veure quins són. En primer lloc, menys 42 menys 48 són menys 90, posarem aquí, x igual a menys 90 dividit de 2 igual a menys 45, i x igual a menys 42 més, ara farem el més, 48 són 6, i 6, perquè també ho podria llegir al revés, 48 més menys, o sigui, menys 42 és 6, dividit de 2, posem aquí, 6 dividit de 2, igual a 3. I ara, cuidadín, aquesta equació que hem plantejat aquí, aquesta equació que hem resolt, té dos resultats, efectivament, són menys 45 i 3, i per tant, si jo substitueixo la x per menys 45, la igualtat es manté, i si substitueixo la x per 3, la igualtat es manté. Però encara que l'equació tingui dues solucions, el problema no sempre té les dues solucions, i en aquest cas no té les dues, només en té una, perquè pot l'amplada d'un camí, que és el que ens estan preguntant, fer menys 45 metres? No, perquè no hi ha amplades negatives, no hi ha distàncies negatives, i per tant aquest és un resultat vàlid per l'equació, però no vàlid per al problema, i per tant l'hem de tatxar. I la solució que ens interessa, per tant, és aquesta, el resultat. El camí
fa 3 metres d'ample. I em quedo tan ample. Molt bé. Sota pena de que el vídeo pugui quedar una mica llarg, tal vegada algú pot pensar que hi havia una altra manera de solucionar aquest problema. I llavors jo, si vols, te l'anuncio i si t'agrada la pots fer. I és la següent. Aquí hem fet aquest croquis. Ara esborro aquestes dades, totes les dades que havíem apuntat, tot això ho esborro, perquè vull que vegis una altra manera de calcular-ho, que també seria possible i també seria vàlida. I és la següent. Si em diuen que l'àrea del camí, és a dir, el que abans havia pintat de verd, és de 540, aquesta forma, que és la blanca que hi ha aquí dins, la puc descomposar en figures geomètriques més fàcils o més simples que tinguin una fórmula que em permeti de calcular la seva àrea. I què vol dir això? Vol dir que jo puc agafar i dir que aquest camí està fet d'un rectangle que és aquest, el veieu? Aquest rectangle. Un rectangle que és el mateix, però una mica tortes les línies, el mateix rectangle, però a l'altra banda, i tinc aquí dos rectangles verds, i ara posarem en vermell, per exemple, aquest rectangle, que em queda aquí, i aquest rectangle, idèntic en aquest, també en vermell perquè és idèntic, que està aquí. I per tant, si jo sumo l'àrea d'aquests 4 rectangles, m'ha de donar 540, que és l'àrea del camí. I quina és l'àrea d'aquests 4 rectangles? Doncs mira, l'àrea dels rectangles vermells és base per altura, com sempre, Llavors, l'àrea dels rectangles vermells és la base, que això ho sabem, que fa 50 metres, per l'altura, que és x. Sí? I l'àrea verda, també és AV, ho sento, però bé, menys mal que hi ha colors aquí i es pot distingir, és una miqueta més difícil, però no tant. És l'altura aquesta, que són 34 més x, o si voleu, la base és x, base, per altura, i l'altura és aquests 34 més x, per tant, és 34 més 2x. I això, si ho calculo una mica, és 2x per x és 2x quadrat, i 34 per x, 34x més 34x. I llavors acabaria dient que el meu nou plantejament, si voleu l'escric ara també aquí com a plantejament, esborro aquí una altra vegada, i ara faig un altre plantejament, Resulta que 2 vegades l'àrea verda, perquè n'hi ha 2, més 2 vegades l'àrea vermella, m'ha de donar exactament 540. I per tant, 2 vegades 50x, ja ho faig directament, 100x, més 2 vegades l'àrea verda, i ja, si voleu, ho faig directament, 4x quadrat, el doble, més 68x, m'ha de donar 540 metres. I ara puc escriure això amb la forma d'equació de segon grau, 4x quadrat, 100 més 68 més 168, 540 passa restant, menys 540, és igual a 0. I ens sona aquesta expressió algebraica? Sí, mira, és precisament aquesta mateixa que teníem aquí, i per tant, des d'aquí aniríem exactament al mateix lloc. Al final, el resultat és el mateix, l'únic que a l'hora de plantejar-lo són 2 maneres complementàries o diferents. Una és pensar que l'àrea del camí és l'àrea del rectangle gran menys, com si li retallés l'àrea del rectangle petit,
I l'altra manera de pensar-ho és agafar el camí, descomposar-lo en trossets, en rectangles petitets, dels quals pugui calcular-ne l'àrea i sumar totes aquestes àrees. Doncs ja està, això és tot. Si t'ha agradat, subscriu-te al canal, fes clic a la campaneta per estar informat o informada de nous vídeos i ens seguim veient per aquí. Fins aviat.